Ah, bo, sí, com és que més per l'artia de línia, què passava? L'artia de línia, entonces, que l'enguin per a part de Benasque, i acá té, perquè anàvem d'on hi ha frontera de les muntanyes, a part de Benasque, Luixón i Bussós, i aquí us enganyen, d'anar a Santa França, i me l'heu sentit entre l'artia de línia. En l'artia de línia s'agarra, i per què o què? Quan hi era a l'hotel de l'artia de línia, les acompanyaven entre Luixón. Luixón, estar muntant a les bordes que ja ha dat a Luixón. Perquè ens trobarem de morti, ens trobem de morti. Quan se de seguir aquella ermita d'Artia de Lín, ara, que ja, o dirà, eren com els marits de nosaltres, 53 anys, que la volia reformar, que de seguir ens trobarem esguaci de gent aquí, o de polacos, o del que sigui, trobarem esguaci. A unes barrancs, està bé. Si portaven un xau d'or, o que un carrer que portessin, hi havia gent que eren unes tieses a traïdes d'or. Però no es guarda civil de res, no, en particulars.